La malaltia renal crònica constitueix un important problema de salut pública per moltes raons. Una d'elles és que afecta un nombre important de la població. Si mirem les consultes d'atenció primària, aproximadament un 23% de les persones de més de 75 anys que atenem a les consultes tindrien una malaltia renal crònica. A més, és una malaltia que està molt relacionada amb malaltia cardiovascular i tot plegat el que fa és que hi hagi un important cost, però no únicament en termes econòmics, sinó el cost més important és el social. Per tant, què representa tenir una malaltia renal? En definitiva, el ronyó no funciona amb normalitat. I això com ho podem saber? Doncs ho sabrem fent una determinació del filtrat glomerular, que és determinar a través de laboratori, estimar la capacitat o l'efectivitat que té el ronyó filtrant la sang, i també fent una determinació d'albúmina en orina. L'albúmina és una proteïna que trobem amb normalitat a la sang, però quan la trobem molt elevada a orina ens pot estar indicant que hi ha una malaltia renal crònica. Per tant, des de l'atenció primària tenim una posició privilegiada per fer una detecció especialment de la malaltia renal crònica oculta.